Molt bon dia a totes i gràcies per la invitació i per aquesta primera aproximació amb la federació, que la veritat era un tema que tenien ganes de tractar, de parlar i de veure de quina manera podem col·laborar entre l'associació i l'Institut Valencià de les Dones o l'administració. Per a nosaltres és fonamental la participació de les associacions i no sols del moviment feminista, com és evident, sinó també de qualsevol tipus d'associació, perquè al final sou un reflex, com dius, Juan Antonio, un reflex de la societat. I jo venia així no sols a comprometre'm a aquesta col·laboració, sinó també a explicar un poc quin és el paper o la funció que fem nosaltres des de l'Institut Valencià de les Dones. Teniu algun problema de que parlem valencià? N'hi ha alguna persona? Sí? No sé si n'hi ha alguna persona de fora de més. Lo único es la gente que estará escuchando, que hay gente de fuera de... Bueno, pues voy intercambiando. Nosaltres des de l'Institut Valencià de les Dones tenim dues feines fonamentals. Una és la part de promoció d'igualtat i l'altra és la prevenció i la lluita contra la violència de gènere. En la part de la promoció de la igualtat, compte això perquè crec que és important que sapigueu dels recursos que disposem per a també que poder vosaltres utilitzar-los o poder fer aquesta col·laboració. Al final l'administració compta en una sèrie de recursos i és important que les associacions i també la ciutadania sàpiga de quins recursos són els que es disposa per a eixir d'un moment donat d'una situació. La part de la promoció de la igualtat està composada per línies de subvenció que ajuden al foment de l'associacionisme i del treball d'igualtat i també de la xarxa valenciana d'igualtat, que és una xarxa extensa per 101 municipis a la Comunitat Valenciana, i el que intentàvem sobretot era dotar de recursos humans de persones professionals que treballen en matèria d'igualtat, com són agents d'igualtat i promotores d'igualtat, dintre de les entitats locals. Per què era important això? Perquè fins fa relativament poc ni tan sols els propis municipis comptaven en regidories exclusivament d'igualtat. Moltes d'elles encara eren compartides en serveis socials o en altres àrees de responsabilitat dels ajuntaments i, per suposat, aquells municipis que tenien aquestes àrees, moltes d'elles tampoc comptaven en pressupost per a fer efectives les polítiques d'igualtat i, per tant, si no comptaven en pressupost, tampoc en personal. Nosaltres pensàvem que com podem exigir també a part de l'administració que és local que elaboren plans d'igualtat si no tenien ni tan sols personal propi, recursos humans per a poder desenvolupar-ho. I sempre fèiem la mateixa comparativa. A qui li s'ocorreria o seria difícil creure's que en un municipi que té una àrea, segurament una regidoria d'urbanisme, no comptaran tècnics d'urbanisme. Aleshores nosaltres pensàvem que tinguent àrees d'igualtat, com podia ser que no n'hi hagueren recursos humans o professionals que desenvoluparen aquestes àrees. I és perquè fins fa relativament poc les àrees d'igualtat sempre han sigut relegades per altres competències que se les intuïa com més importants. Però el que estem veient és que això no sols n'hi ha que revertir-ho, sinó que tampoc és cert, que és una eina fonamental i transversal per a poder treballar des de totes les perspectives. Aquesta xarxa, com dic, està repartida entre municipis i mancomunitats, que en el cas de la federació, com sou associacions repartides per tot el territori, podeu fer ús d'elles, estan publicades els seus contactes en la web de la conselleria i elles fan formació, participació i foment de l'associacionisme també de dones, creació de consells d'igualtat en les seues localitats i fan tota una sèrie també d'assessorament a persones per a l'autoempleo i també assessorament per a l'elaboració dels plans d'igualtat. Però això és una rama. Després ve la rama més complicada, que és de lo que deriva les situacions de desigualtat, que és la part de la violència de gènere. Nosaltres tenim una altra xarxa
per a previndre i per a intervindre amb víctimes de violència de gènere, que són, per una banda, els serveis ambulatoris, són els centres dona 24 hores, i per altre costat els centres residencials on atenem aquelles dones que per motius de seguretat, de protecció o de desamparo han tingut que eixir de les seues cases. Els centres dona 24 hores tradicionalment també venien estant establits en les grans ciutats de la Comunitat Valenciana. Quan aplegarem en 2015, en l'anterior legislatura, sols n'hi havia 4 centres, estaven en Castelló, València, Alacant i en Dénia. I, clar, no sols coincideix en que són grans ciutats, sinó que, a més, coincideix en que estan en les zones del litoral de la Comunitat Valenciana i, per tant, n'hi havia un buit enorme en les zones de l'interior i rurals de la Comunitat Valenciana, deixant molta població desatesa perquè no comptaven aquests serveis d'intervenció a víctimes de violència de gènere. Així a València teniu el Centre Dona 24 Hores de València, que és el centre més gran de tota la comunitat, el qual també té l'atenció telefònica 24 hores. El 016 és un telèfon estatal que ens deriven geogràficament les cridades al Centre Dona 24 Hores de València, que està situat en el carrer Guàrdia Civil. És un equip multidisciplinar, tenim psicòlogues, treballadores socials, psicòlogues infantils, perquè quan una dona és víctima de violència de gènere i té xiquets i xiquetes també tenen la consideració de víctima i per tant necessiten també aquest recolzament. Tenim advocades, educadores socials també, i en aquests centres se fa una atenció i una intervenció integral, és a dir, des del primer contacte, tot el seguiment i la coordinació en la policia protectora o en les oficines d'atenció a víctimes del delicte en el cas de que les dones inicien un procediment judicial. És important saber que són centres en els que qualsevol dona que estigui en una situació de violència de gènere o inclús que hagi patit situació de violència sexual pot acudir per a iniciar aquesta fase d'eixida de la situació de violència. No demanem que hagi interposat una denúncia prèvia, perquè nosaltres el que pretenem és acompanyar a la dona en els seus temps que necessita i encara que sí que se treballa en aquesta eixida de la violència de gènere i després en la no impunitat de l'agressor, nosaltres hem de respectar els seus temps i n'hi ha moltes dones que passen i que decideixen no denunciar o inclús se recomana no denunciar perquè pot ser una situació que la pugui exposar a més perill. Aleshores, així compteu amb aquest servei que el teniu a la vostra disposició, que no sols està el telèfon, el 016, sinó que també el telèfon al qual se deriva és el 900 580 888. És un telèfon que teniu a la vostra disposició en el cas de detectar alguna situació. Per a que vos feu una idea, en el que portem d'any, que ha sigut un any complicat, també per a la intervenció, perquè la major part de les intervencions que se fan en els centres són de caràcter presencial, intervencions continuades, més enllà de les consultes telefòniques, però en el que portem d'any hem fet més de 21.000 atencions a més de 9.000 dones en tot el territori, en els 12 centres, ara 9, però l'any que ve tindrem 12 repartits pel territori. Actualment la xarxa ha augmentat a centres com el de Segorbe, Sant Mateu, que a més tenen un caràcter itinerant i rural, Castelló, València, Iàtova, Dénia, Elda, Alacant i Torrevieja. L'any que ve segurament estem treballant en incrementar la xarxa per a tindre també en Vinaròs, en Elx i en Xàtiva. Nosaltres ficarem en marxa l'any anterior un servei també d'atenció a les víctimes en l'àmbit rural que tenia un caràcter itinerant, perquè també havien detectat que fora del que les dinàmiques de les situacions de la ciutat a les dels entorns rurals són ben diferents. En l'espai rural d'interior o poblacions menudes se produeix una major pressió ambiental
per part dels familiars, per part de les amistats, per part inclús dels veïns i de les veïnes, en qui comparteixen espais, relacions, no sols en la víctima, sinó també en l'agressor. I, per tant, encara n'hi ha molts prejudicis i molt de desconeixement sobre el tractament d'aquest tipus de situació. Per tant, nosaltres, en la incorporació als centres Dona 24 hores, els centres rurals, el que fan és treballar també de caràcter itinerant, és a dir, quan detecten una situació de violència de gènere, se fiquen en contacte amb la víctima i acorden el lloc on vol que se faci la intervenció, perquè moltes vegades el seu propi municipi no és el més adequat si el seu entorn va conèixer de la situació que està patint. Per evitar l'estigmatització i poder preparar la seva eixida, de vegades és convenient poder treballar en un municipi del costat aprofitant que la dona té que fer alguna gestió, ja siga seguretat social o anar al mercat o anar a comprar al municipi del costat, aprofitem per fer una intervenció, diguem, camuflada. Sempre, com dic, respectant els temps de la víctima. Els centres Dona 24 hores acrediten la condició de víctima de violència de gènere, el que permet que sense interposar denúncia o haver passat per un procediment judicial, la víctima pot acollir-se a una sèrie de prestacions o ajudes que té atorgades a través de la condició de víctima. Això li facilitarà en moltes ocasions poder eixir de la situació en la que estava. Nosaltres que hem detectat que creiem que és important que les associacions veïnals ens podeu ajudar i estem intentant canviar un poc el paradigma, intentant que la víctima no siga l'única responsable en la interposició de la denúncia o en l'acudir a un professional, sinó que intentem que això isca de l'àmbit privat, perquè al final la problemàtica de violència de gènere és una qüestió pública, és un problema d'estat i, per tant, és un problema que hem d'assumir també com a propi, que repercuteix. Si passa al costat de les nostres cases, com si passa dintre de la nostra família, com si passa dintre del nostre entorn d'amistats. Per tant, des de fa un temps que venim treballant el canvi de paradigma i no responsabilitzar en exclusiu a la víctima com a l'única persona que ha de pegar el pas cap a l'eixida d'aquesta situació de violència de gènere. No sols cap a la denúncia, sinó cap a l'eixida de la situació de violència de gènere. I nosaltres, les enquestes de les que se disposen, fa poc va així la macroenquesta, encara diuen que el percentatge de persones que menys denuncia són les persones que estan en l'entorn de la víctima. Això són familiars, amistats i veïns i veïnes. Això significa que segurament prop de nosaltres se coneix d'alguna situació de violència de gènere i encara no ens atrevim a pegar un pas, no sols de cridar a la policia, sinó de preguntar-li com està, si necessita alguna cosa, si necessita que l'acompanyem, si necessita recolzament, sinó que encara som molt escorridissos de no responsabilitzar-nos ni d'aportar. De fet, de les 41.600 cridades que portem actualment al telèfon d'atenció, sols el 12% són cridades de l'entorn, no de la víctima. La majoria són de la víctima o són de professionals buscant assessorament, però sols un 12% són de persones de l'entorn, quan és un telèfon que està disponible no sols per a la persona que pateix la violència, sinó també per a qualsevol persona que diga he detectat aquest cas, no sé com afrontar-lo, necessite que m'ajuden per a poder reconduir una situació determinada o per a poder ajudar a aquesta dona. Per tant, nosaltres des de fa un temps venim fent campanyes en les que directament no s'interpel·la la víctima, sinó que s'interpel·la o l'agressor o s'interpel·la les persones del seu entorn, entre ells els veïns i les veïnes. De fet, durant el confinament, clar, la situació ha sigut... Nosaltres som un servei essencial, hem mantès tots els serveis oberts, però clar, la falta de mobilitat i de presencialitat ha suposat que les dones no acudiren als centres i per tant nosaltres hem tingut que canviar totalment d'estratègia
i començar a fer una intervenció continuada i un seguiment a totes aquelles usuàries de manera telefònica. De fet, aprofitant del confinament, vam encetar una campanya en la que interpel·làvem directament a les persones que estaven en l'entorn, a les famílies o als veïns i a les veïnes, perquè en una situació de confinament han sigut moltes dones les que s'han quedat confinades 24 hores durant tot l'estat d'alarma de les primeres fases en el seu agressor. Clar, en altres circumstàncies, durant algun moment del dia, elles tenien disponibilitat per a fer alguna cridada, per acudir a un centre o per a poder manifestar la seva situació a algú, però durant el confinament no. Aleshores, vam fer una campanya en la que demanàvem la col·laboració ciutadana de que en el moment que la víctima se poguera ficar en contacte a través dels veïns o familiars i poguera manifestar una situació de violència o si se sospitava que n'hi havia una situació de violència, que se pogueren ficar en contacte amb les professionals. Nosaltres som partidàries de que les associacions han de fer aquesta llavor de poder detectar i de poder donar suport. Suport no significa intervenció. La intervenció la tenen que fer els professionals perquè són situacions molt complicades, cada una en les seues singularitats, en les seues dificultats i per tant la intervenció en una dona que ha sofrit o que està sofrint violència de gènere ha de ser sempre per professionals. Però sí, les associacions podeu fer aquest paper d'aproximació i de referència. Per això jo vos proposaria que tinguereu persones identificades que puguen ser de referents en els espais de cada una de les associacions per si qualsevol veïna està en una situació d'aquestes característiques, sempre tingui una persona de confiança. El fet de tindre una persona identificada com a persona responsable d'igualtat el que farà automàticament és generar un precedent de confiança respecte a la seva sensibilitat en la matèria i per tant serà molt més fàcil que una dona, en el cas de ser víctima de violència de gènere o estar patint una situació de maltracte, puga fer aquest aproximament a la persona. També hem de tindre en compte que no sou una associació a l'ús, no és una associació exclusivament de dones, sou una associació mixta i sou una associació en què segurament els espais on estiga la víctima estiga l'agressor també, perquè normalment entren en un àmbit també familiar dintre de les associacions de veïns i per tant també això és una característica pròpia que s'ha d'anar molt en compte per a poder abordar la qüestió, perquè pot ser siga inclús puga crear-se alguna situació complicada. Pensem, com dius, Juan Antonio, que sou una associació que reflexa perfectament el que som com a societat. Aleshores, i jo sé que quan fem aquest tipus de jornades en les que són trobades exclusivament per a dones, diem, ostres, és que tindrien que vindre més, què fem en ells, com els introduïm en aquests temes. I jo compartisc que és importantíssim tindre un espai propi, una xarxa de dones dintre de qualsevol àmbit organitzatiu, però també n'hi ha que en aquest espai general, mixte, en el que esteu tots i totes, anar introduint temes que puguen formar-los a ells també i que puguen d'alguna manera sensibilitzar-los. Que parlàveu en els espais del moviment feminista, que és, diguem, molt més sensibilitzat, molt més format, quan s'organitzen jornades passa que els homes aquestes coses pareix que no els interessen, no? Però si en canvi en qualsevol assemblea, reunió, aneu introduint a poc aquestes qüestions, encara que siga de manera dissimulada, podeu atraure-ho i podeu formar-los. I és imprescindible que ells formen part i se formen en aquesta qüestió. No poden estar apartats del problema perquè, si no, perquè a més són part del problema
i per tant han de tindre un espai en el que siguem mixte, també se puga introduir aquestes qüestions, sempre respectant l'espai propi de la xarxa de dones, que a més empoderarà, enriquirà i farà que moltes d'elles se senten recolzades per una xarxa que produïsca nous perfils per estar dintre de la representació de l'organització. Crec que com a associació veïnal teniu un camí enorme, un treball fonamental i se poden tractar temes que jo sé que el que més crida l'atenció i en el que totes i tots volem acabar és la violència de gènere, però per això n'hi ha que treballar molt des de la base la promoció i el foment de la igualtat per a generar aquesta igualtat d'oportunitats i aquesta igualtat de condicions per a evitar la pitjor de les desigualtats, que és la violència de gènere. I conforme anàveu parlant se m'ocorrien una sèrie de qüestions que poden ser interessants també en matèria de la vostra associació, que algunes d'elles ja s'heu comentat, que parleu, als companys els interessa més la mobilitat o les zones comuns, més que... L'altre dia que estàvem en una jornada parlant de per què les dones no se matriculen en carreres de matemàtiques, enginyeria, ciències i tecnologia, que sols representen el 35% d'aquestes carreres, que són dones i majoritàriament són homes, una de les conclusions que s'estreia era que les dones som pràctiques i necessitem veure la utilitat del dia a dia. I per tant, n'hi ha àmbits o matèries que si no busquem aquesta practicitat per al nostre dia a dia, que es facilita el nostre dia a dia, és complicat que entrem i ells a la inversa. Quan se parla de mobilitat, jo no sé si quan els homes tenen interès en l'àmbit de mobilitat en l'espai d'una associació de veïns se parla de pàrquings o d'espais d'aparcaments, però qualsevol àrea temàtica de la que tracteu sempre té una perspectiva. Tradicionalment les dones utilitzen més el transport públic que els homes i per tant les qüestions de mobilitat són fonamentals per a nosaltres perquè n'hi ha estudis que diuen que els homes fan un camí pendular, que és a dir, és un punt d'eixida, un punt de tornada i sempre és el mateix, de casa a la feina, de la feina a casa o segurament gimnàs o alguna activitat més. Però les dones, en canvi, no tenen aquestes rutes pendulars, tenen les rutes fan molt més quilòmetres al dia, perquè van de casa a la feina, a la farmàcia, a la compra, a la guarderia, tornen. Aleshores, en l'àmbit de la mobilitat, evidentment, també hi ha una perspectiva de gènere que s'ha d'analitzar i que hem de veure els camins que faciliten per al dia a dia de les dones. Després, això concorda perfectament en l'àmbit de la conciliació. Quan més fàcil tinguem el nostre espai, el nostre barri, la nostra ciutat o els nostres municipis, ens ajudaran a que la conciliació no siga una dificultat afegida. Perquè encara a hores d'avui, ara les dones, després d'incorporar-se a l'àmbit laboral, ara se fa majoritàriament doble jornada laboral, la de casa i la de la faena. I encara les ciutats tenen encara molt que desenvolupar en aquest sentit per a poder facilitar-nos també la mobilitat o inclús l'urbanisme. Ara també estem treballant molt en matèria d'urbanisme en perspectiva de gènere. Els espais privats també que tinguin una perspectiva, però també assegurar-nos que les ciutats no tinguin punts negres o d'inseguretat per a les dones. Això és un anàlisi també molt interessant en el que ja no estem parlant sols de trencar barreres arquitectòniques, sinó d'il·luminar bé els espais, que no n'hi hagi punts negres, que n'hi hagi bones visibilitats per a fer les ciutats més amables i més segures cap a les dones, perquè de fet, com sabeu, en els últim any i mig, 2 anys, en tot això del Me Too, de les dones que han eixit contant les seves experiències que moltes d'elles tenien silenciades i d'alguna manera
ocultades dins d'elles, que era part de la violència sexual que havien patit, moltes d'elles també han manifestat que en les seues ciutats no s'acabaven de sentir segures en segons quins espais. I això també és una àrea de treball a desenvolupar enorme, i la detecció d'aquests punts per a poder fer ciutats que siguin més amables i més segures per a les dones. Després també les dones som les grans consumidores del comerç local, i això també és un punt a treballar, perquè som les que fem una economia sostenible en els nostres entorns. Més compromeses en la tenda o les tendes que tens en el teu entorn, perquè és més fàcil aproximar, per una qüestió de practicitat o logística, comprar en les tendes que tens en el teu entorn que desplaçar-te a grans superfícies en el cas que no les tingues en la teva ciutat. I per tant, són les grans consumidores del comerç local, del sosteniment de l'economia local, i això també és un punt important a treballar per al manteniment de l'economia de l'entorn. I després, pel que parlàveu, després de veure les gràfiques, que és una mostra, diu xicoteta, però molt representativa del que passa, i no s'escapa de la mitjana de desigualtat d'altres organitzacions o inclús d'altres àmbits. Aleshores, com a organització, inclús també des de l'administració, intentem marcar-nos ritmes i línies de treball que puguen ser facilitadores per a la generació de més participació de dones. Per a que n'hi hagi dones, n'hi ha que generar espai de dones, per a que n'hi hagi dones que representen aquestes associacions han de sentir que se les recolza, s'han de generar perfils, i això s'ha de treballar molt, perquè parlàveu, si les dones fan majoritàriament dobles jornades laborals, han de trobar un al·licient o s'han de sentir molt recolzades per a pegar un pas endavant i poder estar al front d'alguna associació que això li va reportar també temps de la seva vida. I per tant, el sistema organitzatiu, si respecta els temps de conciliació o si n'hi ha una xarxa que li dona suport a les persones per a que donen un pas endavant, serà molt més senzill que n'hi hagi dones en l'àmbit de representació, perquè si no es caiguem en el prejudici de no, però si elles poden presentar-se, no és tan fàcil que una dona pega un pas endavant si té una càrrega darrere. Aleshores necessita un treball previ de generació d'aquest espai, generació d'una xarxa de suport, i sobretot que en l'àmbit organitzatiu se facilite per a que les dones puguen conciliar aquestes tasques, i sobretot que les temàtiques que se tracten se consideren que siguin útils per al seu dia a dia. I jo, per no extendre'm molt, després d'aquesta breu exposició, sí que volia llançar-vos algunes propostes que podem treballar i col·laborar, perquè Juan Antonio ja m'ha dit tota la vostra trajectòria, vam parlar ahir i li vaig dir que realment estava impactada de la llavor que esteu fent, del camí que seguiu, i que crec que podem, a partir d'esta primera aproximació, col·laborar. I jo agraïm sincerament que me convideu a aquesta jornada, perquè per a nosaltres és molt important conèixer els projectes que fan les associacions que volen treballar en l'administració. Perquè moltes vegades se presenten papers però no coneixem el trasfons, la història o els anhels d'aquestes associacions. I per a nosaltres és important conèixer aquestes aspiracions, conèixer aquestes problemàtiques i com voleu abordar-les. Aleshores, jo volia fer alguna suggerència, perquè com Juan Antonio m'ha dit que volia que ens comprometerem a alguna cosa, nosaltres tenim tots els recursos a la vostra disposició. Tenim els centres dona, en el que jo crec que seria interessant que poguérem elaborar un protocol bàsic per a poder afrontar les qüestions de violència de gènere, no, evidentment, com he dit abans, des de la intervenció, sinó de l'acompanyament. Com acabar en aquests prejudicis que fa que moltes dones no s'atrevisquen a donar el pas de contar a una persona, i com en el moment o en el cas que ho conta una persona, com podem ajudar-la
per a que acabi eixint d'aquesta situació de violència de gènere. Siguem pacients, recolzant-la, no juzgant-la i sobretot fent-li aquest acompanyament a un espai com els centres Dona 24 hores que són professionals en la matèria i que li van oferir totes les ventalles de possibilitat. Si una dona depèn econòmicament de l'home i no sap les alternatives que té per eixir d'aquesta situació de violència de gènere, difícilment va eixir d'aquesta casa o difícilment va poder trencar en aquesta relació. Aleshores és important aquesta intervenció, aquest seguiment, conèixer la seva situació i donar-li totes les alternatives. I jo crec que podem treballar en un protocol marc o bàsic per a poder afrontar això, que inclús no és sols una preocupació vostra, sinó també de molts professionals en l'àrea jurídica, en l'àrea de medicina, que se troben en aquests casos que no saben com afrontar-lo. I ens toquen a nosaltres per a dir, tinc aquesta situació, què podem fer o com podem ajudar-la. Després, a través d'aquest protocol, donar a conèixer els recursos dels que disposeu, també per a que pugueu traslladar-los a les vostres persones associades. I després, com dic, treballar en la creació d'una figura d'alguna persona que siga unitat d'igualtat per a que siga la persona de referència. Nosaltres, jo soc de diversos pobles i un d'ells és Cullera i fa un any o així en cada falla se va ficar com a responsable a una persona d'unitat d'igualtat. I jo això dia dic, per simplement mencionar-te com a responsable d'igualtat o unitat d'igualtat en aquesta falla, qualsevol persona va presumir que tu tens una sensibilització sobre la matèria. Potser no la formació, però la sensibilització almenys per a treballar sobre això sí. Aleshores, si se produeix qualsevol situació, perquè jo intentava exposar-lo tot el que se pot fer en una falla per a treballar en promoció d'igualtat, però en realitat la seva por era també què passa si hi ha un assetjament sexual dintre de la falla en les festes o què passa si hi ha una dona que sabem que el seu home està maltractant-la. I això sempre la por, no? Perquè és un risc evident. Però, clar, el fet de tindre una persona identificada avança molt i ajuda molt perquè marca territori respecte dels possibles agressors i també se presumeix una sensibilitat que qualsevol dona en una situació similar pot sentir-se en un espai de confiança. Tindria una persona de referència, que això sempre és important en aquestes matèries. Inclús després plantejar-vos també si treballem un protocol i necessiteu formació, els equips de centres Dona 24 hores no sols fan intervenció, també hi ha un grup que se dedica a formació d'associacions o del que siga, o qualsevol professional que ens demane aquesta formació nosaltres l'oferim també des de les professionals de centres. Perquè us feu una idea, nosaltres en els centres que tenim en els espais rurals treballem en associacions de jubilats, associacions de caça, associacions taurines, perquè al final és la representació social que n'hi ha en aquests espais, en aquests municipis o en aquestes comarques. I és importantíssim també estar ahí. Per això dic, mantenir un espai propi i també en un espai general en el que, a més, teniu l'oportunitat de treballar en els homes és importantíssim, perquè nosaltres ho intentem a través de totes les vies i encara segueixen sense vindre o sense preocupar-los o sense interessar-los. Quan treballem en les AMPEs, majoritàriament també són dones les que estan preocupades per l'educació dels seus fills o les que participen activament d'aquest tipus d'associacions. Però en les associacions veïnals jo crec que n'hi ha un camí molt important també per a treballar en aquesta matèria amb ells, per a generar nous models de masculinitat o models de masculinitat que siguen respectuosos, que se creguen la igualtat i que també ells afronten i encaren la violència de gènere, perquè moltes vegades la complicitat en els agressors o en la persona que fa comentaris masclistes moltes vegades esdevé també de les persones que tenen el seu entorn i de la seva permissibilitat. Aleshores, hem de tindre un missatge clar, no sols ha de ser un espai segur de
de violència de gènere o de masclisme, sinó que ells també han de donar aquest pas i plantar-se i dir, no, jo no tolero, jo no me represente en esta persona que està fent això. I aquesta part teniu un paper fonamental i me refereix a tu perquè com eres l'únic home a banda del tècnic, crec que és important i crec que a més Juan Antonio, per la conversació que vam tindre ahir, encara que no ens coneixem molt, però el compromís que tens en la matèria jo crec que és un bon exemple exportable a la resta de companys de la federació perquè també ells s'impliquen en aquesta qüestió. I si voleu que, no sé, fer-me qualsevol pregunta o estic a la vostra disposició, o si voleu saber algo. Habíamos previsto hacer un mini descanso de, como no tenemos dinero, no tenemos café ni tenemos nada. Pero por lo menos el baño sí que está ahí. Quiero decir que hay 15 minutillos o unos minutos y luego pasamos a preguntarte cosas y a intervenciones vuestras de lo que consideréis que se ha dicho. Y eso, si os parece, 10 minutillos de descanso. Sí, 10 minutillos, ¿no? Pues si se quiere. ¿Alguien ocupa?